Hola, benvinguts i benvingudes al Debat Obert. El ple de setembre va aprovar algunes resolucions de marcat caràcter social. Per exemple, es va aprovar per unanimitat demanar al govern que reactivi el projecte per construir una residència i centre de dia per a persones amb discapacitat intel·lectual. O instar la Generalitat a pagar les beques menjador de 137 nens i nenes que, tot i complir els requisits, encara no han rebut l'ajuda i estan en llista d'espera. Però, sens dubte, els moments de més intensitat es van viure arran del debat sobre el dret a decidir. I és que l'abstenció del PSC va fer possible que Terrassa sigui un dels 889 municipis que donen suport a la celebració de la consulta, un 94% del total. Com saben, des del dia d'aquesta votació en el ple, els fets s'han succeït a una velocitat vertiginosa. Dissabte, el president de la Generalitat firmava el decret de convocatòria de la consulta, el govern espanyol anunciava la presentació de dos recursos d'inconstitucionalitat, dilluns el Consell d'Estat emetia el seu preceptiu informe i el mateix dilluns, en reunió extraordinària, el Tribunal Constitucional admetia a tràmit els dos recursos i suspenia tant la llei de consultes com el decret de convocatòria. Avui en parlarem abastament i ho farem amb els nostres convidats, que són el senyor Amadeu Aguado, del Partit dels Socialistes, benvingut. Gràcies. La senyora Mariona Vigués, de Convergència i Unió, benvinguda. Gràcies. El senyor Gabriel Turmo, del Partit Popular, benvingut. Hola. I finalment el senyor Manel Pérez, d'Iniciativa Verds, Esquerra Unida i Alternativa, benvingut també. Què tal? Com dèiem, el PSC, abstenint-se, va fer possible l'aprovació d'aquesta resolució a favor de la consulta del 9 de novembre. Per què van prendre aquesta decisió els socialistes aquí a Terrassa, senyor Aguado? Bé, si ens situem en el dijous passat, com molt bé deia vostè, que els escenaris són canviants amb els dies que van passant, doncs estàvem en una situació on la democràcia es situava en un punt i la legalitat en un altre. Arribava també en un moment que cada partit durant aquest procés ha manifestat quina era la seva opció, tant si estava a favor o no del dret a decidir, i dintre dels, com nosaltres que estem a favor del dret a decidir, quina era la nostra opció de la consulta. I precisament feien dos anys gairebé exactes del primer ple que es debatia aquest tema i solucions referendàries a l'Ajuntament de Terrassa. És a dir, que el debat ja tant local com a nivell de país ja s'havia anat portant, i arribat aquest moment del ple, doncs calia doncs posar, vam creure pertinent posar la democràcia i la legalitat en el seu lloc, com també com a responsabilitat de govern, per què no dir-ho, i en el sentit de no voler barrejar les coses, el sentit de respectar totes les sensibilitats de tots els regidors i regidores, vam dir, doncs, arribat a aquest punt, apliquem la democràcia, que és allò que vol una gran majoria dels catalans i les catalanes, que és votar. Apliquem la democràcia amb l'aprovació de la llei de consultes no referendàries, amb la qual nosaltres també hi vam estar d'acord, i acordem la legalitat en el sentit de que si en el moment, que de fet ho estem vivint aquests dies, no, això doncs no és legal, doncs nosaltres evidentment tampoc renunciarem a ella. I en aquest sentit, l'abstenció ens situava en la nostra raó política, en el nostre pensament, en la nostra visió de com, des del dret a decidir, com veiem en concret aquesta consulta del 9 de novembre, i també, evidentment, des de la democràcia tampoc volíem ni volem ser mai un obstacle perquè la gent pugui votar. Podem diferenciar-nos en el matís, en la forma, però que està clar que el nostre partit mai serem un obstacle, sinó tot el contrari. És més, ens ratifiquem en el fet de que la solució al problema actual del futur de Catalunya només passa per les urnes, passa pel vot, per un vot vinculant, evidentment, que és la nostra opinió, un vot que sigui efectiu, un vot que tingui força, un vot que sigui inclusiu, com ha passat a Escòcia, que sigui pactat, que ningú tingui dubte el dia que vagi a votar que allò que vota se l'escoltarà realment al 100%, i això també provoca una màxima participació com ha donat a Escòcia. Però bé, nosaltres estem per això i evidentment no volíem obstaculitzar i continuarem treballant, per què no? I és que és així, per això és la raó de ser, en aquest cas del PSC, un partit catalanista d'esquerra, socialista i federalista, en el sentit que la nostra catalanitat sempre l'hem d'anar treballant, i pensem que l'única manera ara és el vot. Potser no aquest, pel que es veu, però un vot realment ben treballat i que es comencin a fer les coses ben fetes en aquest sentit, perquè ens sabria greu que tot aquest esforç que ha fet la societat catalana aquests anys, aquestes manifestacions que la gent s'ha manifestat, aquesta força, per no haver-se fet les coses ben fetes,
no es pogués desenvolupar, no es pogués canalitzar a través d'una consulta, un referèndum ben fet. No? Mm. I pensem que aquí qui ha d'escriure la política en majúscules, que són el govern de Catalunya i el govern de Madrid en aquest sentit, han de ser sensibles a tot això. Perquè tard o d'hora el poble de Catalunya votarà. Però que tampoc ho faci des d'un desencís per tot això que estem passant ara. Que no es perdi l'ambició de votar ni la il·lusió de, des de les diferents perspectives d'allò que creu que ha de ser el poble de Catalunya. No? I és clar, és complicat arribar a aquests moments que tota aquesta força, tots aquests treballs, que si és cert que només s'han declinat en una opció concreta de les tres que observa la consulta, la independència, el federalisme o l'immobilisme, però bé, aquí no s'ha de tirar per la finestra ni per la borda tot aquest sentiment popular que Catalunya viu. I aleshores penso que l'esforç està que en el moment que això es pugui fer de forma, com nosaltres diem, legal i acordada, que els catalans decidim el nostre futur, que aquesta força, per no haver fet les coses abans, com sembla ser que estem ben fetes, com sembla ser que estem veient ara, aquesta força es perdi. No? Senyora Vigués, en algun moment el president Artur Mas i Convergència i Unió van arribar a pensar que no acabaria passant el que realment ha passat, que és que s'acabaria suspenent tant la llei de consultes com el decret? Això és... Perquè semblava bastant encantat, no? Era una part del guió previst, el que passa que de la manera que ha anat, permeti'm l'adjectiu, ha estat esperpèntic, perquè l'Estat espanyol ha activat tots els mecanismes en un temps rècord, a una velocitat com mai. Ha fulminat en 24 hores de forma cautelar la llei de consultes i el decret per convocar els catalans a les urnes el 9 de novembre, per evitar que el desplegui. És tot el pes de l'Estat, estàvem avisats, des de diumenge al vespre fins dilluns al vespre. I no només contra el president, sinó contra tercers. Vull dir que això era una part del guió previsible, no? Però de la manera que ha anat és esperpèntic. Jo els vull recordar que el Tribunal Constitucional normalment es reuneix cada 15 dies, em sembla. El reglament del Tribunal Constitucional diu que calen 3 dies entre la convocatòria i la reunió, llevat que hi hagi una urgència excepcional que faci pensar que el Tribunal no podrà reunir-se al cap d'aquests 3 dies, o sigui que salten les pròpies normes, es reuneixen i per si no n'hi hagués prou, el govern de l'Estat s'equivoca i els demana la suspensió d'una llei i d'un decret de fa 10 anys, perquè s'equivoca doncs, amb el número de l'any, en lloc de 2014, doncs 2004. Es van equivocar en la numeració, improvisació, funcionament maldestre, poca cura dels detalls, nervis, ridícul, diria jo. Ara sí, tot plegat per dir que no, no? Ni ara ni mai han proposat cap alternativa. I és que, aviam, cada vegada és més manifest que no deixen votar perquè tenen por de la resposta. I això, doncs, és el més greu de tot plegat. I és que no s'entén que la llei de consultes i el decret no és un invent del president Mas, això no és així. Les mobilitzacions al carrer no les ha fet el president Mas, les ha fet la gent. Les mobilitzacions, jo recordo que les mobilitzacions més altes als Estats Units, per exemple, per posar doncs, un exemple de mobilització social en determinat moment en l'època del Martin Luther King pels drets civils, eren de 200 i de 300.000 persones i es consideraven fets excepcionals. Aquí, durant 3 anys consecutius, doncs, d'una manera pacífica, educada, sense un sol aldarull, joiosa, no? Gairebé 2 milions de persones doncs, han sortit al carrer demanant poder votar. És un moviment de la gent, és un moviment que és madur. Per això no té aturador. Per això aquest moviment no té aturador. Els polítics, els que han de fer, i en la mesura de les nostres possibilitats, el que hem de fer és posar les eines per canalitzar aquest moviment. I en aquest sentit, voldria donar les gràcies al Partit dels Socialistes perquè la seva abstenció en el ple de dijous va permetre aprovar la proposta que presentàvem conjuntament doncs, amb Iniciativa per Catalunya Verds, de suport a la llei de consultes i de convocatòria de la consulta del 9N, que és perfectament legal a dintre del que és el marc doncs, català. És una llei ben feta, és una llei legal, aprovada per majoria del Parlament de Catalunya, per uns partits democràticament escollits, amb un encàrrec de la majoria del poble de Catalunya.
ens agradaria que l'alt tribunal llegís el text, almenys, perquè llegir i la llei, i entengués que s'han fet tots els esforços per ajustar-se a la legalitat constitucional i estatutària. No? Creiem que el Tribunal Constitucional haurà de justificar per què no permet pronunciar-se a la població catalana d'una manera doncs, que es pugui entendre, perquè ara és el no pel no. Senyor Turmó, ara la senyora Vigués ho insinuava. A vostès, al Partit Popular, li fa més por la pregunta o la resposta? A nosaltres l'únic que ens preocupa com a qualsevol bon demòcrata és que s'incompleixin les regles de la democràcia i, per tant, la legalitat. No? Jo penso que des d'ahir dilluns, com a qualsevol demòcrata, s'ha de sentir plenament satisfet de que l'estat de dret i les garanties democràtiques es compleixin i, evidentment, en una situació d'extrema gravetat per les esperpèntiques actuacions i responsables actuacions del senyor Mas i companyia, és lògic doncs, que s'actuï doncs, amb premura i urgència. No hem d'oblidar que Catalunya, malauradament, i fruit d'aquestes irresponsabilitats d'en Mas, del seu govern i dels que governen a l'ombra amb ells, d'Esquerra Republicana, estem en una situació d'una important, malauradament, crispació social. I en situacions d'aquest caire, evidentment, el que ha d'imperar sempre, com a bon governant, és la responsabilitat. L'actuació del govern del Partit Popular, i aquí sí que ho vull dir d'una manera pública, ha estat la que hauria estat també de qualsevol altre govern democràtic responsable. Si hagués governat el PSOE, estic convençut, i li dic aquí al senyor Aguado, que hagués actuat de la mateixa manera. El que es tracta de garantir són les normes de convivència democràtica que ens hem dotat entre tots, la Constitució, que és la garantia de la democràcia en aquests moments i que va ser doncs, referendada d'una manera majoritària a través del vot i que ara es vol canviar per la porta de darrere i des d'una part i no des del tot per la societat espanyola i també en aquest cas catalana. Per tant, aquí el que és esperpèntic són moltes de les actuacions que es venen fent des de fa 2 anys pràcticament o quasi 2 anys quan es van convocar de manera anticipada a les eleccions autonòmiques, amb una situació de greu crisi econòmica, amb unes problemàtiques socials terribles, malauradament aquí a Catalunya, i on l'únic objectiu, l'única prioritat del govern de la Generalitat, i com ho prova doncs, que pràcticament doncs, teníem pressupostats quasi 9 milions d'euros, amb això es poden fer 2 escoles per tota aquesta campanya pel referèndum il·legal, governat, bueno, marcat per la prioritat de l'estelada. Això és el que és esperpèntic. I el que és esperpèntic és fer afirmacions d'informacions que poden sortir per la xarxa sense haver-se llegit potser els recursos. Que no li preguntaré a la senyora Mariona si s'ha llegit els 2 recursos que ha presentat el govern del Partit Popular per fer la gracieta sobre el tema d'una errada. Una errada que no està en els recursos, indubtablement, i per tant les resolucions del Tribunal Constitucional en aquest sentit el que determinen i acorden és la suspensió, que és una suspensió per un període de temps, tant del decret de convocatori, per tant de la consulta il·legal, en definitiva del que es proposava, que és un referèndum contrari a la llei, i de la llei de consultes no referendàries, que en definitiva és un frau legal. Aquí jo que almenys podien tenir l'honestitat d'anar de cara i dir les coses com són. Amb aquesta llei el que s'ha pretès, i aquí el PSC, a mi em sap greu, doncs cau la trampa, és donar un emparament legal a algú que ja estava previst. Ells tenen la fulla de ruta marcada, hi ha unes preguntes, d'aquestes preguntes no ens belluguem, el camí és la independència, tot el que més no importa, l'estelada és el que marca el camí i el que és el context normatiu o les lleis tampoc els hi preocupen, perquè han posat la quinta marxa en aquesta línia i tot el que més no forma part de cap altre interès des de qui té la responsabilitat de governar Catalunya. I la llei de consultes no referendàries és un frau legal perquè s'impulsa per poder donar una cobertura legal inexistent a un referèndum il·legal que ja tenen previst sobre una qüestió que no és competència de la Generalitat, perquè en definitiva el que planteja el referèndum, i per això els he dit que no van de cara, és independència de Catalunya sí o no. I aquí el PSC, i a mi em sap greu, i penso que des del PSOE no deuen estar gaire contents amb la seva actuació, però és molt legítim, penso que els hi passarà factura, però bueno, és la decisió que han pres, es mantenen en una indefinició que en definitiva que jo penso que és que ens perjudica a nivell de tot Catalunya a tots, no? Perquè seria bo quan es produeixen situacions d'aquest tipus, quan hi ha doncs, persones que estan amb una actitud de frontal constantment contra la llei, contra la democràcia, en definitiva, o sigui, les actituds antidemocràtiques, malauradament, de qui té la responsabilitat de governar Catalunya en aquests moments, que tots aquells que estem per la democràcia, i m'ho ha semblat entendre la intervenció del senyor Aguado, doncs no estiguem... A mi no m'agrada parlar de bàndols, però en aquest cas és així.
Aquí ja no és Catalunya, Espanya o Catalunya fora d'Espanya, aquí és amb la democràcia, amb la Constitució, amb la legalitat o en contra. I el PSC diu que està amb la legalitat. Doncs llavors el que jo els dic és anem junts amb les altres formacions polítiques que estan per la legalitat i intentem superar aquesta situació que està generant tantes problemàtiques de convivència, de fractura social a Catalunya i tot, no oblidem, motivat per una convocatòria anticipada d'eleccions amb uns interessos partidistes al darrere que tenien com a objectiu, entre altres, doncs enfonsar políticament el PSC i ho han aconseguit. I quan qui va guanyar les eleccions, qui va guanyar les eleccions es va endur, va tenir un resultat absolutament frustrant en quant a les seves expectatives i no va tenir la dignitat de dimitir. Per tant, es perpèntic aquí el senyor Mas. El debat que va tenir lloc al ple sobre el suport o no de l'Ajuntament a aquesta consulta, el senyor Pérez va resumir la seva posició dient que per ell i pel seu partit la consulta era legalment possible, democràticament impecable, socialment desitjable i políticament imprescindible. Més contundent, impossible. Començo per lo de políticament. Mm. Ho dic perquè, i em refereixo en especial al senyor Turmo o al Partit Popular, no? Vostès consideren que no hi ha conflicte de relació entre Catalunya i Espanya. No n'hi ha. Pregunto. En tot cas, després, si vol, em contesta. Tot és millorable. No. Vostès consideren que, si no hi ha conflicte, conflicte polític i conflicte de relació. Conflicte en la mesura doncs, que hi ha uns ponts que fins ara, i portem alguns anys de democràcia, poquets, però alguns anys de democràcia, que establien aquesta relació entre Catalunya i Espanya, sigui per la via de l'Estatut, sigui per la via de la Constitució. Això s'ha trencat, com d'altres coses, Ja entraria després en aspectes més socials. Per tant, hi ha un conflicte polític. Davant d'un conflicte polític, la solució ha de ser política. I vostès s'emparen amb el Tribunal Constitucional. S'amaguen darrere del Tribunal Constitucional que, com a àrbitre, com a tribunal polititzat, i el volen convertir en una tercera cambra, que a més acabarà dirimint, acabarà decidint, amb una celeritat de resposta que ja ens agradaria a molts, allò que diu, la justícia és lenta. Escolti, aquesta vegada ha tingut una velocitat a la qual no estem acostumats. Vostè diu, qualsevol bon demòcrata, ha sigut una frase de la que acaba de dir, què faria? Consultaria. Consultaria davant d'un problema, d'un conflicte polític. Consultaria, que és el que diu la llei de consultes. Consultaria a la ciutadania, justament, què és el que vol. Què és el que vol. No només amb el que vostè ha situat única i exclusivament el seu debat aquí en el ple i reiteradament últimament el tema de les estrades. Consultaria. Consultaria si vol trencar qualsevol relació amb l'estat espanyol i per tant la independència. Consultaria si vol un estat federal, un estat confederal, o consultaria, mire, ja ens va bé com estem. Consultaria. I per tant, atenent a la resposta de la ciutadania, establiria un nivell de negociació. Consulta, que no és referèndum. Consulta, que no obliga. Per tant, qualsevol bon demòcrata aniria per aquesta via. Però quina és la resposta? Però aquí, a més, hi ha una realitat, hi ha una majoria. El presentador deia, escolti, gairebé el 94% dels municipis de Catalunya, 870 i pico m'ha semblat escoltar, 889. De 947 que hi ha en el conjunt del país, el 94% s'ha posicionat, per tant, càrrecs electes, per tant, democràcia també, càrrecs electes que, escolti, nosaltres, avalent el procés de la consulta, avalent que la ciutadania ha de ser, doncs, ha d'expressar la seva opinió. Però vaig més enllà i agafo una mica les frases que el marc legal el tenim. El marc legal que competencialment l'Estatut ens habilita justament per elaborar aquesta llei. Per què? Perquè si aquí hi ha hagut alguna gran frustració, ha sigut la frustració del repàs de l'Estatut i la sentència del Tribunal Constitucional després, allò, minimitzant
una expressió del poble de Catalunya, aquest sí, amb un referèndum a l'Estatut que va sortir del Parlament. Disculpi, senyor Pérez, tardant 4 anys la sentència. Sí, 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 bueno, podríem parlar de la llei de taxes judicials també, sí. Que també està en el marc, sí. Em sembla que porta 2 anys o 1 any i pico, en el marc del Tribunal Constitucional, no? O elements que també han anat generant estatut, pacte fiscal, també fora. O la demanda fa pocs mesos d'anar al Congrés de Diputats i de Diputades, dic, escoltin, podem pactar lo del referèndum? Podem, complint l'article, no recordo ara el nombre de l'article de la Constitució, que ens traspassin aquesta possibilitat, ja no per consultar allò, com a referèndum de cara al poble català? I la resposta sempre ha sigut la mateixa. Menyspreu, amenaces, força... Una votació va haver-hi al Parlament. Cap votació que vam perdre. Sí, sí, però... Clar, llavors parlem de democràcia. Però jo crec que les lleis estan per donar resposta justament a les demandes de la ciutadania. A les demandes de la ciutadania. I vostès estan justament circumscrivint aquí. Cap alternativa, cap diàleg, ni una sola oferta política. Ni una. Ni una. O sigui, clar, per tant, això desemboca amb la situació amb la que ens trobem ara. Jo crec que davant d'un problema polític no hi ha hagut una resposta política. I expressions, justament, de mobilització i d'unitat política que són les que avalen tot el procés. Per tant, la por quina és? La por a la democràcia? La por a que la ciutadania es pugui o vulgui expressar-se? O sigui, negar, castrar tot això, jo crec que la seva primera frase, amb la seva primera intervenció, qualsevol bon demòcrata, consultaria a la ciutadania a veure què és el que vol. I aquest és en el punt. Però no, vostès s'amaguen darrere d'un òrgan totalment polititzat, que és el Tribunal Constitucional. Hem fet aquesta primera ronda d'intervencions. Els demano que d'ara en endavant les seves intervencions siguin més breus perquè donarem més dinamisme al debat, d'acord? Senyor Mateu Aguado, doncs sembla que tenia ganes de contestar moltes sí, de les coses que s'han dit, fent, no? Sí, fent cas al presentador. A veure, se'ns acusa d'indefinició. A mi m'agradaria centrar aquesta indefinició i definir-la, no? En el sentit de que, és veritat, nosaltres, el Partit Socialista, hem votat a favor de la llei de consultes no referendàries. És així, perquè, a més, creiem que estatutàriament és totalment legal. Vull dir, aquí estaríem, diguem-ne, en desacord amb el que pugui dir el Tribunal Constitucional. Ara bé, com diu Miquel Iceta, això serveix per fer una comparança, per conduir un cotxe, aquesta llei, i el que no podem fer-la servir és per conduir un avió. O sigui que en virtut d'aquesta llei no es pot convocar aquesta consulta. Exacte. I és aquí penso que el Tribunal Constitucional barreja les dues coses. Perquè la consulta, la llei de consultes, nosaltres creiem que és perfectament legal per allò que ens atorga l'Estatut, i on el Tribunal Constitucional, doncs, evidentment, pot entrar, és el fet de dir, escolti, aquesta llei, que tant de bo la que féssim servir moltes vegades, perquè en processos participatius de país, i per això pensem que és l'esperit d'aquesta llei. Escolti, aquesta llei, tot i que pot tenir interpretacions, és a dir, és que és una consulta, no és un referèndum, la pregunta que es fa en la consulta té tota una pregunta de referèndum. Per què? Perquè hi apareix la paraula independència. Clar, per això nosaltres sempre hem cregut que aquesta no era ni la pregunta ni la forma, no? En aquest sentit. No? Parlant de més indefinició, penso que amb això definim quina és la nostra postura. Parlant de la definició o de la indefinició en les votacions del Partit Socialista a diversos ajuntaments del país, home, també forma part de començar a definir, com comentava abans, que cada municipi, partint de la democràcia i la legalitat, doncs els regidors i les regidores socialistes han aplicat allò que creien des de la proximitat que li era bo. I tenim molts exemples. Escolti'm, definir que nosaltres volem que el poble voti, el que va passar a Badalona. Vull dir, Badalona és una ciutat governada pel Partit Popular, en la qual, si el Partit Socialista, per exemple, agafava una solució d'abstenció, doncs batava. És al revés del de Terrassa. Nosaltres a Terrassa, agafant l'abstenció, facilitàvem, no érem obstacle per la votació. A Badalona, abstenint-se, facilitàvem que el PP no col·laborés amb la democràcia. Ja no amb la consulta, amb la democràcia. I els seus companys... En aquell moment, avui, aquí a Terrassa, avui el que faríem seria la proposta, partint de la mateixa base, seguint el moment que estem, continuaríem amb la proposta democràtica
de que la gent ha de votar i, degut al moment que estem després del ple de joc, on han passat coses, proposaríem afegir, per exemple, en els dos punts d'acord, d'acord amb la legalitat. Ah. Quina legalitat, l'espanyola o la catalana? Esclar, escolti, és la pregunta que se'ls fa a vostè. Legalitat, en aquest àmbit, nosaltres... O sigui, la cosa està molt clara. Si vols canviar les regles del joc, les has de canviar entre tots. Per això nosaltres ja hem de canviar la Constitució. Quina llei ens pot impedir que fem això? La Constitució. No? Què hem de fer? Doncs canviar la Constitució perquè no ens impedeixi fer allò que vulguem fer. Però, esclar, és que si no, no en sortirem. És que si no, no en sortirem. Canviem la Constitució que ens permeti. Perquè la Constitució, malgrat faci més de 30 anys que la vam votar, la vam votar els catalans, també. Jo vaig ser la primera vegada que vaig votar la Constitució i vaig votar que sí. Clar, és un pacte. Allò va ser un pacte, un compromís, que està caducat. Totalment d'acord. Doncs ara canviem aquest pacte, renovem el pacte a través del diàleg, sentem unes noves bases de joc, de manera que, el que li deia a la primera intervenció, quan el poble de Catalunya, el gallec, vagi a votar, que ho faci en ple convenciment, que allò que votarà serà efectiu. I no penso que el Partit Popular es negui a donar permís a la consulta perquè tingui por del resultat. Jo penso que el Partit Popular té por de la democràcia, no del resultat, perquè si mirem les enquestes, tampoc hi ha un resultat molt clar a favor d'una opció o de l'altra. Mirem, comparem, mirem, la independència situa en un 30-40% encara a hores d'ara, tot i que ha pujat. Jo penso que té por de la democràcia. Però torno a insistir, no hi haurà altre camí que no sigui el pacte i el diàleg, i això passarà per reformar la Constitució. I aquesta Constitució nosaltres diem que l'hem de reformar en un sentit federal, on Catalunya blindi cultura, llengua i totes aquelles competències fiscals, perquè és la nostra opció. També respectar les opcions separatistes i independentistes dels altres. En el sentit de dir, no, escolti, però bé, això ha de passar per les urnes. I si ens ho creiem i no volem fer un ridícul internacional, fem les coses una mica com està fent Escòcia, com ha fet Canadà, el Quebec. I només hi ha una manera de no fer el ridícul, que és fer el contrari del que estan fent tant el president Mas com el president Rajoy, que és no parlar, no pactar, no consensuar, no dialogar. Perquè, esclar, ens situem de que la gent està totalment desorientada. Tenim la ciutadania desorientada. La gent no sap si el 9 de novembre s'ha d'anar votant, no s'ha d'anar... I amb això estan passant els dies. Passaran les setmanes i amb quina categoria i qualitat democràtica es faci o no es faci, arribarem al 9-N. Quina haurà estat la campanya de les diferents opcions? El senyor Aguado ara ho comentava, senyora Vigués, sí. La ciutadania està desorientada, segons el senyor Aguado. Convergència i Unió té en aquests moments la responsabilitat del govern de la Generalitat i la pregunta és òbvia. I ara què? Sí. Hem de fer cas d'aquesta suspensió dictaminada pel Tribunal Constitucional, cautelarment, o cal tirar endavant tal com hi havia previst en el full de ruta? Li contesto tot seguit perquè la resposta és molt clara, però primer... Deixi'm, sisplau, per ordre cronològic, sí, com s'han produït les preguntes, no fas per res més, doncs contestar al senyor Turmó. Senyor Turmó, sí, m'he llegit els recursos, me'ls he llegit. El dubte que tinc és que si el govern de l'Estat, el Ministeri de Justícia, havia llegit la llei de consultes i el decret abans de que el senyor Gallardón la setmana passada plegués, ja ho deixés tot a punt per poder-ho, per ja hagués manifestat o ja hagués deixat tot quantes a punt el recurs al Tribunal sumats? Constitucional. Quantes pàgines després tenen dic que no és una qüestió, no és una qüestió jurídica, senyor Turmo, és una qüestió mínimament política. Pàgines, és un moviment... Tercer, el Tribunal s'ha liquidat en pràcticament sí. 45-50 minuts, eh? Bueno, que quina hi havien, velocitat de lectura. Que ja havien llegit abans de que es presentés, es veu. És un tribunal polític, senyor Turmo, el Tribunal Constitucional, per unanimitat, acord entre el PP i el PSOE, 100 membres del PP, 5 del PSOE, amb un president que ha tingut llargs anys de militància en el PP, com pot ser l'àrbitre de tots? Hi ha dos magistrats catalans. L'iniciativa de suspendre la llei, la iniciativa de suspendre la llei, també el Tribunal de Garanties Estatutàries diu que la llei doncs és perfectament legal. No existeix cap però tribunal això de és un tribunal, perdoni'm, però és un tribunal titella. No existeix cap tribunal de ara el govern de la Generalitat té 15 dies, li responc a vostè, per presentar les al·legacions. Les suspendran també abans de llegir-les, és que forma part del guió previst.
I després el Tribunal Constitucional té 5 mesos per dictar sentència, però ja ho veuran, guió previsible. La voluntat del Tribunal Constitucional és tenir el text a punt abans del 9 de novembre. Fixi's, el Tribunal Constitucional va tardar 4 anys en dictar la sentència de l'Estatut. El govern de l'Estat, se'n recorden aquella nit d'estiu, va tardar una nit en modificar la Constitució. Recorden? Es van modificar articles de la Constitució per posar per davant els crèdits dels bancs que els deutes salarials, que és el mateix, els deutes dels treballadors. Això va passar en una nit, no sé si del mes de juliol o del mes d'agost. I a més voldria posar de manifest tot un seguit de fets que es van donar també ahir i que tenen relació amb el govern de l'Estat i el Tribunal Constitucional, i que fan veure, sumen en aquest desencís del poble de Catalunya, i li contesto clarament, es tirarà endavant el que espera o el que és la voluntat popular, sense cap dubte. El que passa que amb una resposta de manera unitària de tots els partits favorables a la consulta. Anirem treballant pas a pas. Voldria dir el que ha anat passant ahir mateix. Doncs miri, el Tribunal Constitucional va admetre a tràmit també un recurs contra el decret de pobresa energètica de Catalunya, perquè diu que envaeix les competències. Fixi's, perquè necessitem un país nou. Necessitem un país nou precisament per fer un país més just. Una Constitució nova. Més igual. El govern de l'Estat, el senyor Wert, pactava ahir amb el govern basc la no ingerència en temes educatius pel que fa a l'ús il·limitat de l'eusquera en les escoles basques. Blindar l'eusquera. Quin diàleg hem tingut amb Catalunya i per què no l'hem tingut? N'hem parlat abastament al llarg d'aquest mandat, doncs, de tot el posicionament de la llei Wert. I és més, s'han conegut els pressupostos de l'Estat per al 2015 i un article del País d'avui mateix, diari que no és absolutament sospitós de res, diu: en el conjunto de la legislatura, la comunidad con más recortes es Cataluña. I està dient que en cuanto a la inversión por habitante, Castilla y León, 669 euros, 2015... I es repeteix, Catalunya, 145 euros per habitant. El País avui. No li estic posant un diari perquè no em puguin dir que és català, que si és l'Avui, que si és un diari ideològicament condicionat. Per què? L'inversió a Catalunya del 2000 al 2011 va ser del 15% del pressupost de l'Estat. L'inversió als anys 2013, 2014, 2012, 2013 i 2014, menys d'un 10%. Generem prou recursos per no haver de patir de la manera que estem patint. I per això els ciutadans d'aquest país el que volen és un país que pugui ser socialment més just, un país que pugui ser més equitatiu amb la gent. I aquest és el fons de la qüestió, senyor Turmo. I per comptes d'estar discutint aquí si podem votar o no podem votar, sap què hauríem d'estar fent? Fent una campanya per veure quins són els arguments del sí i quins són els arguments del no. Expliqui'ns els arguments del no, a part de la legalitat que sempre ens estan dient. És el sí, no. Hauríem d'estar fent totes les modalitats, senyor. Vostès també. Totes les modalitats. Hauríem d'estar fent una campanya. Però paradoxalment ens trobarem el 9 de novembre que haurem estat discutint si podem votar o no podem votar per comptes d'estar discutint quins són els arguments del sí i quins són els arguments del no. I del sí, no. I del sí, no. Això és el que és trist. Però és que la democràcia és això. Evidentment, de les trampes de les actituds poc democràtiques i molt lligades al radicalisme independentista és intentar provocar amb la reacció de resposta. Evidentment, nosaltres no farem campanya a favor del sí, d'una manera formal, del sí de mantenir-nos a Espanya, evidentment, per tot el positiu que hi ha, i tant per vincles històrics, passat, pels llaços culturals, etcètera, perquè en definitiva és la nostra nació, i per tant ens centrarem en el que estàvem plantejant en aquests moments. Perquè no tenen arguments, senyor Turmo. Vostè diu moltes coses que haig de rebatre, i evidentment el que no entraré és en el seu joc que a vostè li interessa. La principal argumentació des de Convergència i Unió i del bloc que anomeno de separatista és utilitzar la informació, a partir de la informació pot haver-hi part real i part que no, distorsionar-la, manipular-la, fins i tot arribar a la falsedat, com ha passat en moltes qüestions. Li ensenyo l'article del País, el decret entrant del Tribunal Constitucional. Estic parlant en general. Doncs no parlem en general. Vostè ha dit que hi havia 5 mesos per resoldre els recursos. Mentida. El que hi ha són 5 mesos per aixecar o ratificar la suspensió. Prenguis les coses abans. Vostè ha parlat d'un Tribunal de Garanties Estatutàries. Mentida. Que passa que, clar, si ens estan escoltant, pensen: ah, hi ha un tribunal que ha dit això. No, no existeix aquest tribunal.
Vostè parla de dades econòmiques, com les que en el seu moment, doncs, des d'aquí Catalunya reclamaven sobre el dèficit fiscal. Es va demostrar que estaven manipulades. Mentida. Es basen en la mentida, en la manipulació, en la distorsió. Parla d'un tribunal constitucional polititzat. Hi ha dos magistrats catalans. Un l'Encarna Roca Trias. Però m'admetrà que no és gaire estètic que el president hagués militat en el Partit Popular d'uns quants anys. Com a mínim no és estètic. Però és que la qüestió aquí no estem discutint ara la composició, és que és l'estratègia també, permeti'm que li digui, i vostè cau, de la distracció. De què estem parlant aquí? Estem parlant d'una proposta de referèndum que no és legal i d'una resolució que s'adopta a partir d'uns recursos. I aquest era el debat que jo entenia que s'havien plantejat. Llavors podem parlar de tot. La Constitució es pot reformar, evidentment. Amb un consens social ampli polític seria el convenient, perquè la Constitució del 78 ve d'un procés constituent que després... El PP no existia en aquells moments, que jo sàpiga. I jo, per exemple, no podia votar. No. Això també és distorsió. El Partit Popular és una refundació en el seu moment d'Aliança Popular. En contra de la Constitució. Escolti'm, si vostè em parla d'una persona en concret i d'una carta en concret, no, clar. No és que em dius que érem nosaltres. Jo estic al Partit Popular i el projecte del Partit Popular és un projecte que sempre ha estat compromès amb la Constitució i no eren els mateixos. Això també és mentir. Sí, que eren els mateixos. No eren els mateixos. El senyor Aznar en aquests moments no té cap responsabilitat executiva en el Partit Popular. És que centri-se en les coses. Si em digués el senyor Mariano Rajoy, però no és així, llavors, quan no tenen arguments, com fa Convergència i Unió, Iniciativa ja és més habitual, ja ho vam veure el dia del ple, doncs té un argumentari fixe per qualsevol situació i basat també en plantejaments, des del nostre punt de vista, doncs molt demagògics, i el va utilitzant. Però en aquest cas, no, clar, encara no hi puc contestar tot el que volia contestar de les intervencions que m'han fet. Parlava de la composició del Tribunal Constitucional, ja parlarem de reforma de la Constitució. Abans ho deia, evidentment que es pot reformar la Constitució. Quina és la solució? La solució ha de ser democràtica. La solució ha de ser democràtica, evidentment. I això no. Que la gent voti, s'expressi. No, perquè aquí estan entrant amb el parany que estan generant. Amb el parany que estan generant perquè hi ha unes regles democràtiques. El que no pot ser és que a partir d'un eufemisme, que és el dret a decidir, que no existeix la manera que el plantegen, o de votar, a partir d'aquests eufemismes intentin canviar. Escolti'm, hi ha una Constitució referendada majoritàriament pel poble espanyol i, per tant, pel poble català. Quants anys? Aquí comparteixo... Comparteixo que ets el senyor Guado. Si s'ha de reformar, s'ha de parlar i s'ha de buscar el consens, no des d'una minoria, una minoria independentista evident, imposar el que es pretén, en definitiva, que és el camí de la independència, i imposar-ho sobre una majoria. El camí de la democràcia. És així, la llei de consultes que... Consultar la ciutadania. La llei de consultes que vostè em deia, que deia que era perfectament legal. No, senyor. No pot la Generalitat de Catalunya fer una consulta que és un referèndum encobert sobre la independència de Catalunya. I, en canvi, no deixa de ser curiós que des d'Iniciativa no es queixin que la llei de consultes impedeixi, prohibeix fer consultes sobre els impostos, sobre la política tributària que es pugui dur a terme a la Generalitat, o, per exemple, sobre les retallades. Sobre això no es poden fer consultes. Sobre això no es poden fer consultes i vostès no han dit res. En tot cas, acaba de situar els elements que Iniciativa, Esquerra Unida, eren crítics amb aquesta llei. Sap per què és un referèndum en curs? Sí, però després voten a favor. Això va ser prèviament, però després voten a favor com el PSC. Per què és un referèndum en curs? Perquè s'utilitza sense electoral. Perquè hi ha un cost electoral i perquè hi ha un procediment electoral. Ho intenten dissimular baixant l'edat als 16 anys. Sí, ho intenten dissimular. Però és el que jo abans deia, almenys siguin valents. Però per què no es pot preguntar a qui sigui? Perquè les lleis, senyora Vigués, es modifiquen o es canvien amb les majories suficients. El problema és que vostès, l'únic pas que han dut a terme des d'un punt de vista normatiu correcte és el de demanar al Congrés. S'han fet tots els passos, senyor Torra. No, el traspàs de la competència i aquell dia pràcticament un 90% dels diputats van dir que no, la majoria dels diputats catalans... Pensa que no ho sabíem, això. La majoria dels diputats catalans... Pensa que no ho sabíem, això. I, per tant, el camí ha de ser un altre. Deixin acabar el senyor Torra, sisplau. No, però jo el que puc compartir amb el senyor Aguado és que si s'ha de reformar la Constitució, evidentment el que hauran d'haver-hi són amplis consensos. Això amb ells els importa i seré molt col·loquial. Un blero.
Ells van a pinyó fixa i estan rebentant la nostra terra. I aquí els hi dic, i aquí els hi estic... Hem d'estar els que estem per la democràcia, els que estem per la llibertat, hem d'anar de la mà, senyor Guado. El senyor Rajoy acaba de dir, sentia per la ràdio el venir, que li ha parlat del peluquín. La preocupació del 9-N, jo sé que puc traslladar, almenys per la informació que jo tinc, és una qüestió que evidentment ens preocupa, perquè ens estimem Catalunya i volem el millor per Catalunya, el 9-N, evidentment, i gràcies a la democràcia, no hi haurà un referèndum il·legal. No ho sembla. Senyor Pérez, acaben de dir que s'està rebentant la nostra terra, el senyor Cameron. Gràcies a la democràcia, el senyor Cameron, frases literals d'ell, que s'estimava molt el seu país, etcètera, però primava la democràcia i, per tant, va permetre o va facilitar justament aquesta possibilitat de referèndum a Escòcia. Aquí és un tema de democràcia o d'al·lèrgia a la democràcia. Vostès es pensen que negant aquesta consulta s'acaba el problema? No, li pregunto, ja no hi ha problema. Evidentment s'han de buscar solucions, però la solució no és permetre que s'incompleixi la llei. S'accelera. No és permetre que s'incompleixi la llei. Vostès pensen que prohibint la presentació del llibre, etcètera, etcètera... Aquí hi haurà un problema, i generarà frustració per les irresponsabilitats de Convergència i Unió. Hi haurà un problema. Hi haurà un problema. I els camins legals hi eren. Malauradament. S'està acabant. Deixi que va, sisplau, senyor Pérez. És que si parlem tots alhora des de casa, els ben asseguro que no ens entenen. Per tant, millor que respectem els tons de parlar. M'han arribat a interrompre els tres, Tots ens hem interromput, però millor que no ho fem. Senyor Pérez, pot continuar, sisplau. El senyor Guadi i el senyor Turmo, amb això. O sigui, s'ha de reformar la Constitució. Quan han volgut, amb una velocitat i amb nocturnitat. Que també hi estic en contra. També hi estem en contra, d'aquesta reforma. Benvingut al club. Perquè les reformes express... Article 135, en el qual primaven més. Els ajuts a les entitats financeres, i jo li deia al ple, 55.000 milions d'euros a entitats financeres abans a canvi de res. Únic país d'Europa que dona diner públic a canvi absolutament de res. Vostè, jo, fent ús de la Constitució, m'ha dit. Escolti, una Constitució que està absolutament trepitjada, erosionada, amb els anys que vostès porten en quant a polítiques socials. Parlem del dret a l'habitatge, parlem del dret a l'educació, parlem del dret a la salut. Per això nosaltres, al costat dels drets nacionals, també col·loquem els drets socials. Diu, el que està passant ara és que el conflicte s'ampliarà molt més, molt més, i vostès no estan aportant cap solució política amb això. No, sacralitzen la Constitució i demonitzen la democràcia. Al·lèrgia a la voluntat i a l'expressió. Per tant, per algú serà. O sigui, tenen por? A què tenen por realment? Nosaltres res. No, sí. El problema és seu, que no accepta la llei. Justament d'això. Un país que des que funciona la democràcia en aquesta última etapa, sap quant referèndum s'ha fet en aquest país? Si no té res a veure. Home, ah, no? No té res a veure amb el que estem discutint ara. Dos referèndums. No té res a veure amb el que estem discutint ara. OTAN i el referèndum en relació a l'Estatut que va sortir del Parlament amb la reforma de l'Estatut. Home, la ciutadania té un altre concepte de la democràcia, no única i exclusivament anar a votar cada vegada que el criden a les urnes, siguin per les municipals, siguin per les europees, no. Aquest és un altre concepte. I si no, genera els camins i les alternatives justament per expressar, que és el que jo crec que està passant en aquests moments. Per tant, jugar amb el vertigen, jugar amb la por, jugar amb l'al·lèrgia, el que fan és abonar molt més aquest conflicte. Amb un problema polític no estan abordant cap tipus de solució política. I ho estan traslladant justament a una resposta d'un òrgan, d'un àrbitre, que com molt bé deia la senyora Vigués, està totalment polititzat per magistrats o els que siguin, d'un partit i d'un altre. I això no és la solució, i vostès ho saben. I continuarem amb aquesta espiral. Senyors, ens queden 5 minuts de programa amb prou feines, o sigui, més o menys un minut per cadascú per fer la seva darrera intervenció, una mica en clau de futur, que al cap i al fi és el que més interessa ara als ciutadans. Què hem de fer arribats en aquesta tessitura, per on passa el futur i com s'ha de captenir el govern de la Generalitat i les diferents administracions? Senyor Aguado. Què hem de fer? Treballar pel diàleg, per un pacte, per un consens, perquè les votacions siguin possibles. I dotar-nos del marc legal corresponent perquè voti el que voti el poble català, tot allò sigui efectiu i vinculant. És així, però sense pacte, ni diàleg, ni dotar-nos d'aquest marc legal. I si no el tenim encara, el nou marc legal,
força acció política perquè a través del pacte i el diàleg es pugui arribar a les urnes sense soroll. Senyora Vigués, és possible que ara sorgeixin friccions entre Convergència i Esquerra? Esquerra sembla que voldria, doncs, seguir endavant de totes totes. És possible que una actitud més prudent per part de la seva federació pugui fer que grinyoli la relació i que la legislatura perilli una mica? Bueno, tot i que estàvem parlant ara, no? De que el que ha anat passant en els últims dies era previsible des del guió, em permetrà que jo no tingui una bola per dir-li el que passarà. Però el que sí que és evident és que hem d'anar pas a pas, que hi ha una cohesió molt forta entre totes les forces que han signat, que han votat la llei de consultes i que, doncs, amb el decret també de convocatòria pel 9 de novembre. I el que sí que li puc dir és que qualsevol decisió que es prengui a Catalunya serà des de la unitat de totes les forces polítiques, com ho va ser des del primer moment d'acordar data i pregunta. De moment la Generalitat ja ha suspès la campanya institucional. Pot ser una pista de l'actitud que prendrà el govern? O nosaltres veiem el president Mas molt segur i amb una important força de lideratge, doncs, per precisament amb tota aquesta força que la recolza, que és més d'un 80% del Parlament de Catalunya. O sigui que totes les decisions que es vagin prenent seran consensuades, aquesta també. I aquí diu, la raó d'aquest fracàs, si és que algú ho interpreta com un fracàs, és que el govern de la Generalitat ha actuat d'una manera molt a base de fets consumats, presentant ja una data i una pregunta, gairebé com una adhesió. Pot ser aquest un punt flac de tot plegat? Potser no s'ha fet prou bé això? S'hauria hagut de negociar més això però amb el govern de Madrid? És que això ve des d'una campanya electoral amb unes eleccions que el senyor Turmo menys té a cada moment, però que són, tot i el desgast que es va produir, doncs hi van haver-hi tota una sèrie de partits polítics que portaven en els seus programes, doncs, aquesta proposta, la proposta, doncs, de la consulta, la proposta de cap a on d'anar a construir un altre futur per Catalunya. S'han anat fent tots els passos pas a pas, hem de mirar l'històric de tot el procés, i no és una cosa absolutament improvisada. Senyor Turmo, és esperable algun gest per part de Mariano Rajoy que faciliti una certa distensió i reconduir tot aquest descontentament? Tant des del president com des del govern del Partit Popular sempre ha estat oberta i s'ha ofert la porta del diàleg. Vostè ara ho deia molt bé quan parlava de fets consumats. És una mica la política dels nacionalistes o dels nacionalismes radicals, no el fet consumat i no tenir mai en consideració ni les majories silencioses ni l'ordenament jurídic. La situació és delicada, abans ho he dit, quan parlava de que s'estava, doncs, la situació de crispació i que s'estava rentant la nostra terra, perquè així ho penso jo com a català, que m'estimo Catalunya, que estic orgullós de Catalunya i de la meva nació Espanya, doncs em fa molta pena aquesta situació i visc moments a nivell personal de molta tristor per comprovar fins on pot arribar, no? Doncs a vegades la supèrbia, els egos personals i les il·luminacions d'alguns que no els importa que s'enduguin per davant mentre aconsegueixin el seu, o que pensen que serà el seu èxit personal. Per tant, aquí, com a demòcrata, com sempre, i com malauradament altres situacions que s'han donat a la història, la confiança sempre, doncs, de la llei, de la democràcia, del diàleg, de buscar el consens, i que des de la democràcia sempre, si estem units els demòcrates, doncs mai podran tirar endavant aquelles propostes contràries a l'ordenament jurídic i a la legalitat. Per tant, jo sí que confio, tant des del Partit Popular com des del PSOE i d'altres formacions polítiques que estan per la democràcia, doncs, crear, doncs, una gran plataforma, per dir-ho o expressar d'alguna manera, en quant a posicionament i en quant a plantejaments programàtics per treballar cap a aquest futur, doncs, d'unitat amb la que sempre ha estat la nostra nació, que és Espanya. Senyor Pérez, la darrera intervenció d'avui. Sí, l'únic camí o canal perquè les minories o les majories silencioses puguin expressar-se és votar, és un vot, i no vostè que es pugui fer abanderat del que opinen o del que pensen les majories silencioses. M'ha semblat interpretar per què d'això. Jo crec que aquí es tractarà d'una actitud de fermesa davant del que ja era previsible, davant d'aquesta autoritat i autoritarisme per part de negar un dels valors més bàsics que és de la democràcia, que és votar, unitat política, que em sembla que al llarg de tot aquest procés hi ha hagut i aquesta s'ha d'anar reforçant encara molt més, mobilització social, perquè és la que ha anat acompanyant també tot aquest procés, i totes les garanties democràtiques per desenvolupar un procés de consulta. Quan dic garanties democràtiques, han de ser les mateixes a Queralbs,
per dir un municipi de Catalunya, com a Santa Coloma de Gramenet. Molt bé, doncs senyors, no tenim temps per més. Moltíssimes gràcies per acceptar la nostra invitació. Aquest és un tema que sempre genera canvis abrandats d'opinió, però bé, en el fons això contribueix a que els ciutadans doncs, puguin fer-se una idea de quin és l'estat de les coses i per on cal que vagin en un futur. Gràcies per ser-hi i fins una altra, i a tots vostès també. Moltíssimes gràcies per la seva atenció.